Escolteu, escolteu, ho sentiu? És el silenci, el mateix silenci que hem sentit els regidors de l'oposició i una bona part de la gent de Riudecanyes. Perquè això no es torni a repetir mai més, el proper 26 de maig voteu Esquerra Republicana de Riudecanyes. Tots fem poble. Donant suport a l'Ernest de Riudecanyes, que és el candidat d'Esquerra Republicana a l'alcaldia de Riudecanyes. Sabem perfectament que és el millor candidat, la millor persona, treballador, compromès, i té el millor projecte per Riudecanyes i per tant ha de ser el proper alcalde. Bon dia, gent de Riudecanyes. Com sabeu, he vingut moltes vegades al vostre poble, que és tan fantàstic, he vingut de totes maneres i també, com no, vaig venir a complir la famosa promesa dels formatges. Però avui no vinc a parlar d'això, sinó que us vinc a parlar del present i del futur que teniu ara a les mans a través de l'Ernest, que de la mateixa manera que vosaltres m'heu fet confiança moltes vegades, jo us demano ara que li feu confiança a l'Ernest, perquè ara Riudecanyes obre una nova etapa i aquesta etapa l'obrireu vosaltres amb els vostres vots el 26 de maig. Perquè l'Ernest, amb els anys que fa que el coneixo, amb el compromís que té, ho farà molt i molt bé. Per tant, endavant Riudecanyes i endavant Ernest. Amb el teu vot farem un poble amb més oportunitats, més transparència i més acollidor. El 26, tots fem poble. Bé, el proper 26 de maig hem de fer un canvi també a Riudecanyes. És l'hora de que puguis agafar l'alcaldia, que puguem canviar aquests 24 anys de govern d'un mateix color, d'una mateixa persona i posar aires nous a l'Ajuntament. Per tant, tot el suport, endavant, i tens tot el partit al teu costat. I jo crec que, a més, tu ets la millor persona per encapçalar-ho. O sigui que endavant, Ernest, proper alcalde de Riudecanyes. Si del que estàs cansat o cansada és de no veure el que hi ha darrere les parets de l'Ajuntament de Riudecanyes, aquest diumenge vota Esquerra de Riudecanyes, vota transparència. Doncs som al Parlament avui per donar suport a la candidatura de l'Ernest, per encapçalar un canvi a Riudecanyes. Després de 24 anys de govern ja toca canviar i em consta que hi ha una llista amb molta força, amb molta energia, una llista molt transversal, amb gent de totes les edats i amb gent amb molta il·lusió per transformar Riudecanyes i per tornar-la a reactivar una mica. Una llista que està molt ben encapçalada i per tant us demano que feu confiança a l'Ernest, feu confiança al seu equip. Bé, ja ho heu vist. Som gent disposada a fer moltes coses per Riudecanyes. Som gent coherent, som gent valenta. Sobretot, som honestos. Tenim una cosa molt clara. Tots fem poble. Per això us necessitem a tots. El proper diumenge 26 de maig tenim una cita importantíssima. El proper diumenge 26 de maig de tu depèn el canvi. A Riudecanyes i a Catalunya. No en tinguis dubtes, t'hi esperem. Vota Esquerra Republicana de Riudecanyes.